idea l'anomenaren Voramar. Fa 20 anys érem un grup d'amics. Érem un grup d'amics que ja alguns havien fet algunes coses de teatre, sobretot amb el grup de teatre d'aquí que hi havia, a Gara, i senzillament volíem fer coses diferents. Volíem utilitzar un altre llenguatge, volíem fer coses un poc més avantguardistes, i res, ens vàrem decidir, un grup d'amics, vàrem dir endavant, anem a fer teatre, a veure què passa. I 20 anys. Jo he crescut artísticament dins d'aquest grup, no? Ja m'ha portat moltes alegries, preocupacions, nervis, però si abans ja me vaig apuntar perquè m'agradava, ara ja estic totalment enganxada en el teatre. Na Joana, na Marta, en Bernat, na Maria Josep i na Xisca fan així i per davall. I els altres que no he dit fan així. Anem a provar. S'han acomplit els objectius total i absolutament. Els nostres objectius bàsicament eren fer teatre de qualitat. Absolutament impossible. No puc entendre què li passa. Que pot se li venen al cap idees. A mi no, però a la gent sí. Quines? Que m'he encapritxat d'un criat. I no voldria semblar-li presumptuós, però no és la primera vegada que passa. I és que precisament això és, ha estat i serà Voramar, un grup de teatre no professional que es dedica en cos i ànima a la seva passió. Però per arribar on és ara, el grup ha hagut de recórrer un camí llarg i de vegades incert i tortuós. De les dificultats jo record, sobretot en els inicis, començar des de zero i des de zero econòmicament. Aleshores, molts del grup ens varen haver d'endeutar, tal qual. Varen haver de deixar les nostres nòmines en el banc perquè ens deixassin dobbers i poder arrencar. A música. Va, Dali, música. Però els dobbers no van ser l'única dificultat. També s'ha de deixar ben clar que cap dels que participen i treballen al grup ho fa professionalment. I això, de vegades, ho pot fer més difícil o no. Això la gent no ho entén. No ho entén perquè, a més, la gent se pensa que fer teatre és pujar damunt l'escenari i dir 4 paraules i fer 4 moviments. I el teatre és molt d'esforç, molta creativitat, molta dedicació, no? És duret, a vegades, dir t'estimaria més quedar a casa teva, segon com. Però quan ho fas, estàs damunt l'escenari, això ho supera tot. Jo estic molt orgullós i no me n'amat de dir-ho. Vull dir, estic molt orgullós de tot el que he fet, no canviaria res. I, efectivament, pel grup ha passat gent que ho ha disfrutat moltíssim, que ara no hi és, i gent que ha descobert que realment la seva passió i la seva vida és teatre. Passin, per favor, passin, que passin. M'agradaria poder transmetre a la gent fer teatre. Ajuda molt. Vius moltes vides que tu no viuràs, moltes històries que no, però t'enriqueix molt personalment. És que és viure-ho, no sé com explicar-ho. Ara és el moment de gaudir de Voramar, de celebrar els seus 20 anys de teatre, els 8 premis a Tàrrega i les seves actuacions al Principal. És temps de mirar el passat, de congratular-se i amb aquestes arrels ben fermades encarar el futur. Jo crec que Voramar sí que, com a grup no professional, demostram que se poden fer les coses en qualitat i que poden sortir les coses molt bé, tot i ser, això, no professionals. M'encantaria que seguíssim en aquesta línia de creativitat, d'anar més cap endavant, de superar-nos cada vegada més, no? Ja només per aquest fet, ja ha valgut la pena aquests 20 anys de fer teatre aquí a Andratx. Good tea is my weakness, I know it's bad. It sends me gay, and I can't wait, I'm by for man.